Les casuístiques del calendari han convertit el Sant Joan a Valls en un model a seguir en el nou món festiu postpandèmic. Com a primera festa major del cicle estiuenc a Catalunya, ha estat la pionera a dibuixar els protocols que han de garantir la seguretat sanitària. El resultat final els avala especialment si ens fixem en el ressò, fins i tot internacional, d'actes com el del retorn dels castells a plaça. És una festa que ha comptat amb una alta participació, amb un caràcter cívic per part de la ciutadania, que sabeu que també és un missatge que nosaltres vam remarcar molt durant tota la prèvia i els preparatius d'aquest Sant Joan, i amb un ressò també internacional, sobretot en el que ha estat la prova pilot castellera, com sabeu també ha estat un dels moments emotius de la festa i que han tingut una cobertura important i que se n'ha parlat arreu. Precisament els pilars simbòlics de les colles vallenques per Sant Joan es van poder seguir també per TAC12, amb un pic d'audiència en aquell moment de 38.000 telespectadors. Una audiència a la que s'han de sumar 100.000 telespectadors més a tot Catalunya, que van poder seguir l'acte a través de la vintena de televisions associades a la xarxa, que també van retransmetre el senyal en directe. Són xifres únicament de la TDT, sense comptabilitzar visualitzacions a les xarxes o altres plataformes. La televisió pública del Camp de Tarragona també va ser present a les balladetes de Completes i al piro musical del final de festa. Uns directes que han permès apropar la festa a tots aquells que van quedar-se sense entrada en uns aforaments limitats pel Procicat. Només un 6% de les entrades de les 15.000 que es van posar a la venda s'han quedat al calaix. Això sí, en alguns casos el sistema de retorn i alliberament d'entrades no ha funcionat i s'han vist cadires buides tot i estar tot l'aforament venut. Calculen els organitzadors que en global aquesta situació s'ha donat en un 10% de les localitats ofertes.